La tècnica d'equilibri harmònic conscient treballa amb energies, camps magnètics i longituds cel·lulars. Bàsicament el que exposa Benito és que la ment és tan poderosa que si som conscients que nosaltres mateixos podem ajudar-nos, ja fem un primer pas. Molts dolors musculoesquelètics, tant d'esquena, d'articulacions com fins i tot mals de cap, són provocats per nervis, estrès, mals pensaments o fins i tot traumes que patim des de petits. De les 60 persones que van assistir a la xerrada, moltes patien algun dolor i buscaven amb la tècnica una alternativa. Fa uns quants mesos que em fa mal l'esquena i la cama i he provat d'anar a diversos metges i tots em diuen una cosa, l'altre em diu l'altra i he pensat, doncs, per què no de provar una tècnica nova i aquí estic. Benito va practicar la teràpia en directe, repartint papers per la sala amb tots aquells que volien participar, i la primera persona que va sortir li va fer uns exercicis de meditació treballant amb la seva vibració correcta, per tal de millorar el dolor que patia en el braç i les cervicals, que per sorpresa dels assistents va millorar a l'instant. El braç millor. El braç millor. Sí. Bueno, ja ha començat, és un procés. Jo el que m'interessa saber si ara el braç està millor. Les cervicals, m'agradaria que girassis el cap dreta i esquerra i me diguis si gires més o si estàs igual. No, igual. Te fa mal? Una mica. Una mica. Igual que abans o menys? No, menys. Te fa menys? Menys. Bueno, ja tenim el braç que ha començat a millorar i les cervicals han començat a millorar. Però ara nosaltres no ens conformem. Ara volen que facis alguna molt especial. Fins ara, a tu te deien que no era possible. Nosaltres dèiem, mira, pot ser. Ha hagut un resultat. Així doncs, retornant a les cèl·lules la seva longitud correcta a través de la vibració de la persona, és increïble veure com molts problemes que porten mesos o fins i tot anys molestant a les persones es curen o milloren notablement en minuts. Aquesta tècnica en cap cas està en contra de la medicina tradicional, sinó que aposten que tot suma. I ens conviden a provar el mètode. Podeu trobar més informació a la pàgina web www.tecnicaeac.com.